La Fundació Ictus neix el 2007 amb 3 objectius. Donar a conèixer l'ictus, acompanyar les persones afectades i donar suport a la recerca. La Fundació Ictus és membre de l'Stroke Alliance for Europe. Col·labora amb el Pla Director de Malalties Vasculars Cerebrals del Departament de Salut, amb les associacions de pacients d'ictus de tota Catalunya i és membre actiu del Stroke Action Plan for Europe. Com donar a conèixer l'ictus? Fem campanyes per explicar com detectar un ictus, per a conèixer com prevenir-lo i per ajudar a les persones a superar-lo. Com donem suport a les persones? Hem creat el programa Abric per a donar suport, assessorament, informació i formació a les persones que han viscut un ictus i a les seves famílies, en col·laboració amb les associacions de pacients amb ictus de Catalunya. Com donem suport a la recerca? Participant en diferents projectes de recerca nacionals i internacionals i donant suport a projectes locals, involucrant a professionals, pacients i cuidadors. Portem 15 anys cuidant el que més t'importa.